Els músics de Bremen. No m'agrada aquest. Bon dia, som la classe dels esquirols. Us volem presentar el conte dels músics de Bremen. Esperem que us agradi. Fa molt de temps, prop de la ciutat de Bremen, hi havia una masia. L'ase ja s'havia fet vell i no podia treballar com quan era jove. En res perquè ja no serveix per res. L'ase va agafar el camí i es va anar cap a la ciutat. És un gos! Amic, per què corres amb la llengua fora? Perquè m'he fet vell i perquè el meu amo m'ha fet fora i sempre estic dormint. Company, vine amb mi a Bremen que ens farem músics. Al cap d'una estona, els animals van sentir sorolls. Mon ami, pourquoi t'es triste? Després de casar amb tants ratolins, m'he fet vell i ja no em volen a casa. No et preocupis, vine a nosaltres que ens farem músics. L'ase, una mica més endavant, l'ase, el gos i el gat van sentir un gall que cantava. Quiquiriqui, quiquiriqui, que la meva mestressa té convidats i em vol fer a la cassola. Vine amb nosaltres a Bremen que ens farem músics. Els quatre amics van veure una casa en llum i l'ase va mirar per la finestra. Hi ha un grup de lladres asseguts a la taula, tenen un bon sopar. Els animals van preparar un pla per fer fora els lladres. L'ase va mirar per la finestra, el gos es va posar sobre de l'ase, el gat va saltar sobre del gos i el gall va pujar sobre del gat. Tots junts van començar la música. Tots es van tirar sobre de la finestra. Fantasmes, la casa està embruixada.
Partons. Toquem el 2. Ai. Els 4 músics es van quedar a la casa. I van crear els músics. De Bremen. Nous espérons que ça vous a plu.